algun moment de la nostra vida hem perdut alguna cosa per la que sentíem un afecte especial. Una joguina, una feina, una ciutat. Però res és comparable a perdre un ésser estimat. El pare, la mare, un fill, un company. La seva absència produeix en nosaltres un buit difícil de tornar a omplir. Però tanmateix, la vida segueix i tard o d'hora tornarà a entrar la llum per la nostra finestra. Soc Alicia Catalán i us dono la més cordial benvinguda a aquest programa d'amics que compartim temps i idees per aconseguir veure la vida amb optimisme, tot i estar portant un dol en el nostre interior. Podem veure que la majoria que ara estem vivint la nostra etapa de viduïtat tenim entre 50 i 70 anys, ja que els vidus i vídues més joves tenen vides diferents. Tenen vides laborals, el niu en general ple encara de fills que omplen la casa amb rialles i projectes de futur que se senten partíceps. Però nosaltres, si en aquestes edats hem quedat sols a casa, un cop passat els primers temps de dol, hem de prendre decisió que ens porti a tindre novament possessió de la nostra identitat, de manera que la nostra vida tingui nous interessos, culturals, d'oci, amistat, viatges, tertúlies... És interessant en moments de calma quan amb el pas dels mesos la ment comenci a fer balanç de la nostra vida anterior, començant amb la nostra infantesa, seguint amb l'adolescència, joventut, joventut adulta, maduresa i acabant amb l'actualitat, encara que no ens sigui agradable. Recordar els moments difícils que ens va presentar la vida i com van ser capaços de suportar la manca de mitjans econòmics, el trencament amb un amor de joventut, l'esforç sense recompensa per prosperar en un treball que al final vam haver d'abandonar, males ratxes en la salut, la pèrdua d'algun amic, d'un progenitor. Sense necessitat d'aturar-nos en cadascuna de les circumstàncies, pensem de forma lenta com vam vèncer aquests moments i vam recuperar l'estabilitat emocional, l'alegria de viure, com vam ser capaços de plantejar de nou el nostre futur, com vam vèncer aquestes adversitats. Aquestes reflexions ens portaran a adonar-nos del forts que som o de com vam demanar en aquesta ocasió ajuda al cel i com el Senyor ens va donar la saviesa i la fe per caminar cap al futur i sortir victoriosos. Per tant, ara, amb la serenitat que els anys proporcionen i l'experiència adquirida, tenim eines per utilitzar i resistir de nou al moment que ens toca viure. Un cop extrets els ensenyaments i les forces del que s'ha viscut, ens adonem que hem comprès que som més forts del que pensem i que si hem superat moments difícils en el passat, també ara ho aconseguirem. Si us plau, guardem en compartiments estancs de la nostra ment les tristors i obrim finestres al futur, convençuts que encara que no ens pertanyi, sí que podem fer servir per somniar amb temps millors. Em direu, amb l'edat que tenim i les circumstàncies que estem vivint, ens empenys a somniar? Doncs sí, amics i amigues, somniar no costa res i donarà color a la nostra vida. No podem viure pensant en gris o en negre la resta dels nostres dies. El nostre futur, ben planificat, ha de tenir colors. El color agradable d'haver trobat nous amics, el color de l'esperança en saber que tornarà a sortir el sol, el color serè del que és capaç de passar el seu dol de forma positiva, el color explosiu de l'alegria d'haver sabut arreglar i solucionar problemes, el color que dona a la vida, el decidir-se a no pensar i patir en estar sol o sol a casa i poder tenir una altra percepció de la situació, pensant que no estem sols, que a casa estem dos, Jesús i jo, un amic que mai falla. Trobar, això vol dir que has buscat, persones que comparteixin els teus gustos i aficions per passejar, llegir, viatjar, conversar, assistir a cursos d'art, per exemple, de labors, pintura, música, per reprendre estudis que vas deixar a mitges, tenir ganes de saber més del que sigui. Tot això farà que el nostre cervell segueixi actiu i es renovaran les ganes de viure. Hem d'alegrar-nos tant pels nostres projectes com per les nostres realitzacions. Estimats amics i amigues, si ens proposem veure la part positiva d'aquest tram de la nostra vida i no ens permetem quedar-nos ancorats en el dol, la qual cosa no seria gens saludable, ni física ni mentalment, per nosaltres ni pels nostres fills i éssers estimats, i projectem bé les nostres forces i encaminem cap a l'ajuda dels altres, a qui ho necessiti, fills, família, amics, o qui sabem que està sense feina o està passant malament, trobarem que ajudant els altres ens ajudem a nosaltres mateixos i ens sentirem millor. Ajudar els altres és el millor dels remeis contra la depressió o el dol.
Obrir-te i veure que els altres també pateixen i tu pots fer alguna cosa per consolar-los és un veritable bàlsam per a les pròpies ferides, perquè ens adonem que no som els únics que tenim problemes. Veiem que les dificultats poden superar-se, ens sentim útils, creem llaços d'afecte amb altres persones i ens sentim realitzats en fer el bé. Que no us aturi la idea que la vostra obligació com viudos és estar tristos per la pèrdua i que si no patiu és que no volíeu prou o que l'heu oblidat o que el vostre patiment alleuja el que el vostre absent pugui estar present. Veurem en propers programes que els nostres éssers estimats no senten ni saben res. La Bíblia ens diu que la mort és com un somni. Simplement, el nostre estimat ha deixat d'existir fins a que Jesús torni, com va prometre, i el retorni a la vida. Pensem que el nostre ésser estimat no desitjaria veure'ns tristos i enfonsats. Voldria que seguíssim amb la nostra vida i que siguem feliços, oi? Doncs endavant! Aixeca't, vesteix-te, posa't maca, posa't maco i surt al carrer, sent el sol a la cara, fes sortides a la natura, busca una ONG a la que siguis útil, vés a visitar els teus amics, matricula't a algun curs, apunta't a pintura o manualitats. La vida ha de seguir i tu has de posar de la teva part. Estimats amics i amigues, està comprovat que no supera igual la viduïtat un creient que té la seva esperança posada en Déu que el que no creu en res i pensa que tot ha acabat. Us convido a compartir la meva esperança. Benvinguda, Carol. Volem saber si el dol és sinònim d'inactivitat. Encara que durant el procés del dol les nostres activitats van de forma més lenta, no vol dir que el dol sigui sinònim d'inactivitat. El dol és un procés d'adaptació emocional que va en base o en funció del ritme de cada persona. Encara que durant el procés de dol les nostres activitats van de forma més lenta, no vol dir que el dol sigui sinònim d'inactivitat. El dol és un procés d'adaptació emocional que va en funció del ritme de cada persona. Però sigui el ritme de cadascú té, sempre hi ha d'haver alguna activitat que s'ha de fer, ja que en cas contrari correm el risc de quedar encapçalats en el procés sense veure sortida. La idea de la vida és continuar sempre cap endavant, per tant, és molt necessari fer coses, grans o petites, però fer-les i disfrutar-les. Aconsella'ns com arxivar el passat. En primer lloc, depèn de l'atenció, ja que si focalitzem l'atenció en activitats que m'ajuden a continuar amb la meva vida, deixaré de pensar en el passat i, per tant, s'arxiva. Per altra banda, amb el temps i la dedicació de fer les nostres activitats, tirant cap endavant, també ajudem que les coses del passat quedin en el passat. Per tant, l'atenció i el temps ens ajudaran a arxivar el passat i a tirar cap endavant fent nous records. Si us plau, parla'ns de la diferència entre la recuperació del dol entre un creient i un no creient. El creient té algunes armes per poder passar el dolor. L'oració és una eina terapèutica, ja que pots bolcar tot el que sents i, per tant, això ajuda a treure i aclarir emocions. Per altra banda, l'esperança de tornar a veure el nostre ésser estimat no és el mateix pensar que estàs sola a sentir-te acompanyada dia i nit per un ésser suprem. I com podem resistir la pena de l'avui? Depèn. En què fase ens trobem? Si el dolor és recent, és totalment normal sentir-se malament. I per tant, si vull plorar, ploro. Si vull cridar, crido. Però he de ser conscient que no em puc encancel·lar en el dolor. Per tant, si porto dies en la mateixa situació, he d'anar valorant en fer altres coses. Com he dit abans, focalitzar l'atenció en petites activitats. Gràcies, Carol, pels teus consells. A la segona part vull fer esment d'una escriptora, Dorothy Dix, una gran lluitadora que ens presenta un moment difícil del qual va sortir victoriosa, havent après com lliurar-se de les penes i de les preocupacions, situant-les en la seva veritable perspectiva. Ens diu, he estat en els abismes de la pobresa i la malaltia. Quan se'm pregunta com suporto les proves que tots hem de passar a la vida, contesto, vaig resistir ahir, puc resistir avui. I no em consenteixo pensar en el que passarà demà. No em tinc llàstima, no veso llàgrimes per les penes passades, ni tinc enveja de les persones que no han conegut res del que jo vaig haver de suportar, perquè he viscut. Les penes van existir. He begut la copa de la vida fins al final.
Els altres homes han begut les bombolles de la superfície. Sé coses que els altres no saben. Veig coses per a les quals els altres estan cecs. Únicament, les persones amb ulls rentats amb llàgrimes adquireixen una àmplia visió que les converteix en germanes del món sencer. He après a la Universitat del Sofriment una filosofia que cap persona que hagi tingut una vida fàcil ho pot adquirir. He après a viure cada dia, segons vingui, a no afegir conflictes als conflictes amb la por del demà. És l'ombrívola amenaça d'aquesta imatge el que ens fa covards. Expulso aquest temor de mi, perquè l'experiència m'ha ensenyat que quan arribi aquest moment, el que tanta por li tinc, se'm donaran les forces i el bon judici per fer-hi front. Quan hem vist tot l'edifici de la felicitat, se'ns desploma sobre nosaltres. Les coses petites de la vida ja no tenen importància. He adquirit el sentit de l'humor perquè eren massa les coses davant les quals no podia sinó riure o plorar. I quan una persona pot prendre de broma els seus problemes en lloc de posar-se histèrica, ja no hi haurà res que pugui fer-li molt de mal. No lamento les penúries que he patit perquè a través d'elles he viscut plenament cada moment de la meva vida i penso que val la pena el preu que he pagat. Benvolguts amics i amigues, crec que cap dels que estem en aquest moment compartint aquest programa hem tingut una existència tan dura com la Dorothy. El seu exemple ens posa en la sintonia de la victòria davant del sofriment i ens dona la pauta de com deixar enrere els problemes i fins i tot veure'ls com una escola per viure els moments bons amb més intensitat. Estimat amic o amiga oient, espero que avui haguem pogut conèixer noves fórmules per a la nostra vida que et donin forces per seguir endavant. Vull acomiadar-me compartint amb tu un aspecte de la meva vida que m'ha ajudat a sobreposar-me a la vida, amb el dolor i amb el dolor de la pèrdua. Fes teves les promeses que Jesús ens va oferir per veure la vida amb el prisma de la victòria. Jo ho he fet i puc dir-te que funciona. Fins aviat.